El passat dimecres 8 de març, Canaletes no només va ser el punt de trobada dels barcelonistes. A les 12 del migdia, l'entitat de les dones de dalt es van trobar a les Rambles, davant de la font de Canaletes, per començar una ruta històrica de Barcelona. Dones de dalt va creure interessant poder celebrar el Dia de la Dona fent aquesta sortida. Les dones escoltaven atentament el guia que explicava davant de cada edifici emblemàtic què havia estat en els seus temps. A banda de conèixer més la ciutat comtal, la ruta va ser també una bona excusa per estirar les cames i petar una mica la xerrada amb les amigues i les veïnes. Al llarg d'aquests anys hem fet moltes xerrades, hem fet dinars, tot. Vam considerar que, a part de ser un dia especial per la dona, podíem fer una sortida i vam decidir fer una ruta de les dones de l'edat mitja, romana i actual, i dinar a Barcelona, o sigui, passar un dia entre commemoració i festiu. Només que veiem quin president han elegit a Estats Units, crec que està tot dit. Nosaltres seguim amb inferioritat en tots els aspectes, o sigui que, per tant, i tant que necessitem reivindicar-ho. Aquesta, però, no va ser l'única activitat que Premià de Dalt va realitzar per commemorar el Dia de la Dona. El passat divendres, el Centre Cultural Sant Jaume va acollir una xerrada sobre dones pintores. L'Associació d'Artistes de Premià de Dalt va parlar de diferents dones dedicades a l'art al llarg de la història. L'endemà, el dissabte 11 de març, l'Espai Santana va acollir un multitudinari sopar Jo Porto. Més de 250 dones van assistir a l'àpat organitzat pel Pla de Barris. L'Espai Santana feia goig i gairebé no s'hi cabia. La lluita per la igualtat és una lluita de tothom. Encara hem de lluitar perquè encara hem de fer molta reflexió, encara hem de fer molta conscienciació, sensibilització. Avui, de fet, aprofitaré aquest acte per poder parlar d'aquest empoderament econòmic que necessitem fer. Aquest empoderament ha de ser a través de les dones, però ha de ser juntament amb els homes, ha de ser una qüestió de societat. I bé, un acte tradicional és aquest sopar en què cadascú posa la seva part, el seu granet de sorra, i això fa unir, no només unir les dones, sinó els diferents barris, les dones dels diferents barris del nostre poble que s'ajunten aquí a l'Espai Santana. Claro, el Día de la Dona Trabajadora, que es muy importante que se celebre este día para todas nosotras, porque yo a mi edad, hace muchos años atrás, no se celebraba. Y yo soy feliz con este día y que, bueno, mis nietas que ya vivan esta nueva época para las mujeres. Abans de començar a sopar, es van fer una sèrie de parlaments per reivindicar el paper de la dona. Després del protocol, tocava passar una bona estona amb les amigues i començar a menjar-se el masclisme.